Selva. La selva, amb els seus 995 quilòmetres quadrats i amb els seus 104.833 habitants, és una comarca molt variada, on la natura esdevé protagonista. Josep Pla ja deia que la selva és un paisatge clar sense ésser brillant, dolç sense ésser apagat, inefable sense ésser deliquescent. És un paisatge per viure-hi tranquil·lament, per estar-hi. Les encrespades guilleries han estat foradades pel Ter, que ha encertat el pas geològic venint des d'Osona. I a la vora de les seves aigües ha incentivat el creixement de la vila d'Amer, identificada ja al segle IX amb el monestir que també va contribuir al desenvolupament de la cellera de Ter i d'Anglès. Aquest és el Montseny de llarga història, de densa vida medieval i, posteriorment, pàtria de Serrallonga o de Perot Roca Guinarda. El mateix que continua mostrant la bellesa que va inspirar a Guerau de Liost, a la muntanya d'Ametistes. Com un illot alpestre fistonejat d'escumes, de la florida et voltes que de mitjorn ens ve, els globs de marinada pentines i perfumes. Així la terra nostra és orejat verger. Arbúcies. A la plaça Major hi trobem l'històric i centenari plàtan, plantat com a símbol de llibertat el 1873 en commemoració de la Primera República Espanyola. El castell de Montsoriu, abans centre del vescomtat de Cabrera, ara, en paraules de mossèn Pere Ribot, ofereix l'aspecte desolador d'una glòria i prestigi esbravats a través de la història, la llegenda i el mite. El cant dels segadors ha unit aquests indrets a la memòria de la guerra dels segadors del 1640. Ara és hora, nostre rei. Ara és hora que fem guerra. Contra tots los catalans ja veieu quina n'han feta. Seguiren viles i llocs fins al lloc de Riudarenes. N'han cremat un sagrat lloc, que Santa Coloma es deia. Santa Coloma de Farners afegeix aquest record a les arrels medievals i a la seva empenta contemporània entorn del termalisme
i com a emprenedora capital de comarca actual. Les mateixes aigües mineromedicinals que van afavorir les termes romanes han fet néixer els actuals balnearis i han donat renom a Caldes de Malavella. Allà on la costa es torna brava i on les antigues poblacions pescadores han deixat pas als moderns centres turístics, actualment, d'alguna manera, es manté aquell encant que va captar el poeta Maragall davant aquest mar, que em sembla més vell que de costum, més clar i més pur al peu de les altes penyes fosques gegantinament tallades. Aquella tossa de principis de segle, definida per Joan Maragall com un poblet quiet, dolçament quiet i retirat, dintre una capsa de muntanyes a la fresca vora del mar, ha sofert, com Lloret i Blanes, una ràpida i brutal transformació per mostrar-se, ara, precisament per la mateixa atracció que la bellesa d'aquestes terres ha despertat, altament modificada i massificada. Amb l'entorn allunyat de les visions idíl·liques, el mar, però,
continua sent aquell pel qual Joaquim Ruyra, a Blanes, va exclamar: «Mai no havia vist unes aigües d'un blau tan pur, tan intens i lluminós. Sentia que aquella mar exhalava blavós en efluvi subtil, tal com una flor exhala flaires».